I bé, no han passat ni 24 hores de la crida de les falles, però les grans protagonistes, les falleres majors de València, han estat este matí a punt per a compartir les sensacions d'un dels actes que els marquen el regnat. Berta i Lucía tenen al cor milers d'imatges de la crida de nit. Visiten a punt hores després de parlar davant de 100.000 persones a València i altres tants milers que ho seguiren per la televisió. Ens confessen que encara no han pogut assimilar el mar infinit de caps que les esperava i que aplaudir des de les primeres paraules, que per cert no foren les habituals, sinó un primer abraç literari a les comarques afectades per la Dana. Ribera Baixa, Ribera Alta, Camp de Túria. Canviar el principi d'una crida, que és un poquet diferent, que no sabia com se l'anava a tomar la gent, perquè canviar el valencians i valencianes del principi per totes les comarques afectades és arriesgat, però la gent ho va recibir molt bé i estic molt contenta, con molt amor ho vaig fer i espero que hagi agradat moltíssim. Cuando ya sí que enteré me puse muy nerviosa, pero yo lo vi al subir, me tranquilicé y dije, es que si no, no vas a disfrutar del acto, entonces me tranquilicé y disfruté mucho. Avui s'hi veuen les primeres imatges de l'espectacle previ a la seva crida, que eriça la pell amb un arranjament del faller que interpretaren Lorena Calero, Gonzalo Manglano i l'Escolania, i que ha trencat les estadístiques a les nostres xarxes, amb més de 1,5 milions de visualitzacions. Increïble, tinc moltíssimes ganes de sentar-me un poquet, posar la tele, veure la crida sencera i al·lucinar. Tant de bo la farcida agenda que té li ho permeta, perquè dissabte comença març i les 19 mascletaes.